T'agradaria provar una meditació guiada? Doncs avui tens l'oportunitat. Soc en Jordi Lloberes, de la consulta hipnosi.cat. Avui t'ofereixo una meditació guiada que podràs fer en la comoditat del lloc que tu triïs. Només has de desitjar que et funcioni, i ho farà. Preferiblement utilitzar auriculars en un lloc tranquil i desconnect les notificacions del telèfon. Aquesta meditació és per crear el teu futur desitjat, ja que, tal com pensem, aquest es construeix. Fes doble toc a la pantalla i comencem. Ara només vull que et relaxis. Relaxa't i tanca els ulls. Vull que pensis en què és el que vols crear. Ara ho veus. Observa com que ja s'ha complert, que ja està fet, que ja ho tens. Ho veus en detall. Visualitza-ho en detall. Així que ara entres en el futur i veus quins són els resultats. Són així, amb luxe de detall. Permet-te veure tot aquest futur, tots aquests resultats. Ara vull que et vegis a tu mateix, tu mateixa, al peu d'una llarga escala. Aquesta escala té uns graons amples, de marbre blanc. I comences a pujar els graons. Vas pujant, adreçant-te cap al nivell superior. Puges graó a graó d'aquest bonic marbre. Finalment, arribes a una plataforma a la part superior dels graons. En aquesta plataforma pots observar que hi ha 3 portes. La porta de la teva esquerra té el número 1. Això significa un any en el futur. La porta que tens davant, just davant, té el número 3 escrit, que significa 3 anys en el futur. I la porta de la dreta té un 5 escrit, que significa 5 anys en el futur. Ara, tria la porta que vulguis obrir. Quina desitges? Doncs ara, obre-la. Mentre obres la porta, veuràs una densa boira. Vull que passis a través d'aquesta boira. I mentre camines dins de la boira, aquesta comença a dissipar-se i s'esvaeix. I pot sortir per l'altre costat. Mira al teu voltant. Mira on ets. Aquest serà el teu entorn l'any que has escollit. On ets? Què sembla? Confia, mira, veu amb detall. Ara, mira't fent el que sigui que estiguis fent. En aquell moment, en aquest temps. Quina és la teva feina? A què et dediques? En què estàs ocupat? Per què et veus fent això? Bé, ara canvia les escenes i observa on estàs vivint. On ets? Mira quin tipus de lloc és aquest. Quin lloc sembla? Perquè ho pots veure en detall. I si hi ha algú vivint amb tu, el reconeixeràs ara. Ara deixes aquesta escena i avancem cap a un important dia en aquest temps futur. Serà un dia important,
quan algun esdeveniment que consideres important està passant. Què hi ha? Què està passant? Què fas? Què veus? Molt bé, ara mateix podem deixar aquesta escena i vull que tornis a concentrar-te en aquest cor, en aquest lloc on ets, recordant tot el que has vist, el que has viscut, perquè tot això queda gravat en la teva ment subconscient i així ho podràs escriure. Ara comences a tornar a aquest cor, a aquell lloc on ets i quan compti 3 tornes a recuperar la consciència, trobant-te fantàsticament bé, despert, desperta, serè, serena, amb moltes ganes, molt content, molt contenta. 1, 2, 3. Estàs despert, desperta, ara. T'ha agradat? No oblidis guardar aquest vídeo per tornar a fer la meditació quan vulguis i segueix-nos.